que el que no pot permetre, i per suposat aquest alcalde no permetrà mai, és que això suposi un augment del moviment de vehicles en la ciutat. I no pot suposar, com està en l'estudi inicial, que hi ha un estudi, el fer un, concretament un accés nord, com es planteja, d'una manera molt clara. Això jo he de dir que ho he vist concretament quan vaig votar que no per el tema de la via, que està en l'estudi. I això és un tema que jo crec que afecta, si no a València directament, també l'afecta directament, sobretot afecta a tota l'àrea metropolitana.